Benvinguts al Friki Online càpsula 405. Ens anem a l'editorial Nuevo 9 i ens anem a una novetat molt xula. El cantar de Renard. El cantar de Renard de Martis i Martin. Aquests dos autors francesos ens porten aquesta història, aquesta fàbula d'aquest personatge, Renard, acabat amb T en lloc de D, no és una guineu, en francès Renard s'acaba amb D. Aquí ens explica d'on ve aquest nom, que abans no es deia així, sinó que va ser aquesta mitologia d'aquest personatge del folklore francès, que és la guineu, que és molt intel·ligent i que sempre acaba aconseguint el que vol, normalment menjar. De què va el cantar de Renard i què és el cantar de Renard? Primer l'edició format mig, tapa dura, molt bé, com sempre, Nuevo 9, amb una mica de relleu aquí, sempre tenen algun detallet, aquí tenen una miqueta de relleu, i amb un dibuix realment esplèndid, dintre d'aquest caire humorístic, i que també ens dibuixa uns paisatges i una vegetació realment molt maca, molt xula, i que és veritablement brutal, aquests arbres que ens dibuixa i aquest entorn d'aquesta època de l'edat mitjana, una època així indefinida, però que sí que la ubiquem cap a aquesta edat mitjana, on ens trobarem aquestes aventures d'aquests personatges, d'aquest personatge principal, amb tot un seguit de secundaris que realment fan que el còmic tingui la seva força. Les històries, en principi, són històries curtes, veiem aquí, tenen un petit títol i 1, 2, 3, 4, 5, 6 pàgines i en tenim una altra. Varien, un altre cop el petit títol, i van evolucionant. Aquestes històries que al començament semblen una mica inconnexes i que són trapissondades d'aquest Renard per aconseguir menjar i per enganyar a la penya aconseguint aquest menjar, es van tornant cada vegada més truculentes i més xungues. Un còmic que semblava al començament potser un punt infantil, doncs no va cap a un punt infantil, va a un punt més adult i juvenil també, que evoluciona i es va enfosquint a mida que va potejant, mai més ben dit, a tots els seus companys i habitants de la zona. Molt interessant, enganxa molt, i veurem com acaba aquest Renard, que realment la va liant cada vegada més parda i cada vegada li tenen més ganes. Un còmic molt xulo i realment molt ben dibuixat. Salut i a llegir còmics.